per la causa. Desperta! Desperta, ferro! Hola, tranquil·la, qui ets? Engalta i clava ben dret! Redeu moltes com un berro. De plegats, sé tu, no? I beg your pardon, don't think always make it in the shop window. Però què fas? Mira que tens poca traça. És que la llança no passa! I què dirà el Jaume primer? Engres que em dóna! Amor, amor, compte d'Hug d'Olivares! Ara puc! Amor, amor, salem de la planta! A les armes, morro fort! Els hem declarat la guerra! L'espingarda desenterra que ens hi va el vi del mort! Per Sant Jordi, au! Es ventre s'haurà de ser! Es merla i es motja! Ves que no puc! Però què hi tens entre cames? Ballarín de vers. Apa, Quim, mort el xardego! Vingui fora! No m'ofego! Què? Com ha anat? Res. Així que et declares en fallida? M'has defraudat amb el Rufort. Tens encallat el ressort? No volgurà exaurida. El carall ja no s'empina, ja no és un jovencell. Ni cantant la Santa Espina com hauria volgut ell. Molt d'aquí, tu, però ara m'enric jo dels teus collons. No em vinguis amb més raons, ni em miris més a la cara. Oh, pobreta Paula, si qualcuno la desidera consolar. Avui s'endú el pitjor dels desenganys. Per què ja no tinc 20 anys, si l'ànima tinc tan forta? Aquesta em sona. Tu diresies, no ho sents? Sents la mar com s'enfurisma i com bufen tots els vents, com 100 llamps estridents es pateguen 100 vegades i la terra sotregada es remou els seus fonaments. Doncs no. La terra i tot s'esdernega per tal de deixar aquest món, abans de sofrir la fronda que va del tot xarnega. Aquests senyals. Morro fort, aquesta crida no la sents? Sí, lleva't la vida, empunya valent la falç. Si per falta de trempera de complir no sóc capaç, ara no podrà el meu braç fracassar de cap manera. Xutata muda, què me'n dius? Parlaràs abans no es mati. Aquí, Paula! Aquí, Cati! Abandono el món dels vius! Escolta'm tu també, tata! Acudiu tots, veïnat! Em morro fort, derrotat, com l'escorpí es remata. Veïns i compatriotes, en morro fort ha fallat. I hem sofert en veritat la pitjor de les derrotes. La derrota final. Si, com diu la profecia, la raça reneix un dia, no serà en carn mortal. Catalans de sang, veniu! Passem tots a l'altra vida! Amb la xusma maleïda ja no es pot fer la viu-viu. Hem de fundar allà al cel una pàtria novella, que aquesta pàtria vella està podrida d'arrel. Cony de ceba. Quin deliri amb el Rufort et faràs mal. Ha arribat l'hora fatal. L'araquil. Ladies and babies, l'espectacle pot ser encara més fort que els toros. Si algú es trasbalsa en veure sang, que no miri. Sense pompa, de seguida que m'enterrin al fossar. I ara tu fals. A segar, que per segar aquesta vida cal molt més que un esborang. Arrenca'm de la pitrera una esplèndida senyera amb 4 barres de sang! Tata! Hosti, si parla. Silenci! Vols
buidar el pap? Ha fet que sí amb el pap, amb el cap. El Rufat has escoltat. Vol parlar, dius? És un fet. Camarús, atura l'eina. Que s'esperi, no tinc feina. No, doncs vol revelar un secret, que a mi ja s'ha, em sembla. Ja tinc un peu a la tomba, em vols rebentar al final? Oh, quedarà molt més teatral si s'esbomba la veritat i es compleix el teu destí. Aquí, senyores i senyors, aquí amarro. Tant me fot! Atura el carro! Ai, collons, què passa aquí? Parla, tata. Tens el públic expectant. ¡Hijo mío! Què diu? De què parla aquesta dona? Havien de dir mon fill, my son, but oh surprise in Spanish, tal com sona. Sí, Quimet. Este pingajo es tu madre. Ay, señor. Ante Dios lo juro. No, no! Perdón, Quimet. Carajo! Explica't! Parla! Per tots els sants! Si menteixes, ira de Déu, si menteixes, mira, t'escanyo amb aquestes mans! Ai, Morfol, jo mateix explicaré la història. Sin histoire, de temps ja dit, 60 years ago. Així me la fou contada pel vell Quitell. Es veu que la tata muda va tenir un fill de soltera i per tal d'anar servint, al deixar el poble, aquí ella, pobrissona, es desespera. Tot servint els morrofoc. La seva senyora cria un fill. Aquí l'enyora. Un dia volgué la sol, que en terrible conjuntura tots dos trobessin la mort, allà per Extremadura. De les desfetes del tren, rescatar la criatura, tot meditant la impostura. Dit i fet, agafar el nen, el deixar al poble, agafar el seu propi infant, el canvia i endavant, el porta aquí, on va créixer, com a hereu del casal. I la mudesa? Fingida, per tal de que mai de la vida la tragués un mot seu. Hijo! Ara, Morrofort, ja ho saps tot. Digueu, la tata ho confirma? Yes, c'est ça, un imposture. Llavors, qui sóc, infeliç? Fins el meu nom és postís i no sé ni quin nom dir-me. Dissortat, sí. Extremeny. D'improvís no sóc qui era. Ni diu que el pit la senyera, ni puc tan sols tenir seny. Tata muda! Per què ara? Ben podies deixar sec i en català fer el renec. Maleïda siguis! Mare! Encara és capaç de fer una salvatjada. Vaig a veure per on surt. La madre que lo parió. Woman! Sí, ella una santa, però té collons la cosa, eh? I ara, parella, què penseu fer? Ara? Ara casar-nos? Vas bé, cireré. Home, Arbella no me pot dir que no, ara. Que no m'entens, Gumar, que ara sóc jo la que diu que no. Cati, tu a mi no m'avorça, eh? Tu em veus encadenada per tota la vida? Apa, xato, que tu a mi no m'has mirat bé. Perdón, catalana tenia que ser. Mira que si no te casa, te planto, eh? Santa Llúcia, ajut! Una altra rauxa, i ara què? Està conguillat! S'ha despullat del tot com un cuc s'ha quedat. Després s'ha posat un llençol com un sudari. S'ha plantat davant del finestral, tot cantant amb veu allò de no us tornaré a veure més. De cop i voltes tomba i em diu Paula, una agulla, tot esquinçant un tros de llençol. He marxat corrents. Que no m'enteneu? Es vol
sense un plany ni un esgarip. Jo, castís imaginari, vull emprendre el meu calvari trasmudat en fals dit. I per concloure aquest cas tan escabrós, veurem complir-se l'auguri. Voldràs guiar aquest espuri pel camí de Badajoz? Veure-la. Papà, què t'has fet als ulls? No res, Què vol dir que ets rampell? per no mirar aquesta terra, per no mirar aquesta terra. Jo no sóc jo, sinó ell. I ara sóc a Extremadura. Som-hi, doncs. Vulgui la sort que trobem en Morrofort. Confessarem la impostura per tal que torni a la llar i que reneixi la flama. D'aquí estant sento que clama tots els xarnegos a mar. Tata, partim de seguida. En un paratge ignorat. La raça no és extingida. Ben reparat el cor. Folgat a la sepultura. Sabré que creix forta i pura. Perquè has tornat, Morrofort. Amb el temps i una canya potser sí que el trobarem. Som-hi, doncs, a fer camí. Travessarem tota Espanya per un fet prodigiós. Aquella flama que ens guia resplendeix, oh ironia del destí. A Badajoz! Ja, gent, hem d'alçar veles. Guardeu-vos del fat advers. I aprofito l'últim vers per dir-vos salut i peles. Tira, xarneu!